Bé, bona tarda. Sí, comencem la sessió. Reprenem la sessió donant la benvinguda a la senyora Aurora Martín Tarancón com a representant de l'Associació Catalana per la Infància Maltractada per parlar-nos sobre l'atenció a les persones que van patir abusos sexuals en la infància. Tal com li he explicat, 20 minuts per poder fer la seva intervenció. Després els grups tenen 5 minuts per poder posicionar-se i fer preguntes i una altra vegada us tornarà a tenir un torn de paraula de 10 minuts per poder respondre a les preguntes. Pues, quan vulgui, endavant. Buenas tardes y gracias por darme la oportunidad de hablar hoy aquí a todos los que conforman parte de esta comisión. Señora presidenta, señora vicepresidenta, señora secretaria, señoras y señores diputados, grupos parlamentarios, no he venido a hablar de responsabilidades ni culpables, sino a plantear propuestas y pedir soluciones, así como de rogar a esta comisión que asuma el compromiso de llevar adelante desde ya medidas específicas para combatir un problema tan grave como el de los abusos sexuales a menores, sea cual sea el ámbito donde se produzcan. No es fácil para el que no ha vivido una situación como la que me tocó vivir, a mí entender el dolor de aquellos niños y niñas, más tarde adultos, que pasarán por un episodio tan traumático como es la violación. Dicha vulneración de sus derechos más fundamentales está actualmente recogida en el Código Penal y castigada por la ley, siempre y cuando el menor tenga los apoyos y el coraje necesarios para llevar a cabo el proceso correspondiente. Solo quienes somos víctimas de un hecho de tal dimensión somos capaces de expresar las dificultades tras padecer abusos, dificultades traducidas en la mayoría de los casos en años de sufrimiento, durante los cuales quedamos a menudo invalidados por problemas sociales, familiares e incluso psicológicos, asociados a los traumas de nuestra infancia. Imaginen la odisea que puede suponer embarcarse en la denuncia y posterior proceso legal para llevar al culpable ante la justicia, cuando en muchos casos no se tienen fuerzas, no se tienen apoyos ni recursos, se siente miedo o simplemente vergüenza o incluso culpabilidad. Me llamo Aurora, soy ciudadana de Castelldefels y esposa y madre de un hijo. Fui víctima de abusos sexuales durante mi infancia. Nací en Barcelona hace 40 años. Me crié junto a mi hermano mellizo, en el seno de una familia desestructurada en un barrio de barracas del Monte del Carmelo. Mi madre, nunca tuvimos padre, trabajaba de noche y ante la incapacidad de ocuparse de nosotros, nos dejaba al cuidado de abuelos, tíos o incluso nuestra propia suerte, encerrados en casa hasta su vuelta. Formábamos parte de una gran familia, pero a la vez muy conflictiva. Drogadicción, cárcel, alcoholismo, ludopatía o violencia de género eran, por desgracia, más que habituales. Pasamos hambre y frío en nuestra barraca, lo único que mi madre podía permitirse. Recibíamos insultos y palizas a diario por parte de madre, abuelos, tíos y sin ningún referente cercano. La educación que podíamos recibir dejaba mucho que desear. Fueron varias las veces que acabamos ingresados por desnutrición o deshidratación y a medida que crecíamos nos veíamos más y más solos sin que nadie pudiera hacerse cargo de nosotros y con el agravante de que la esquizofrenia de mi madre la llevaba a arrastrarnos a sus grotescas paranoias, mientras a nuestro alrededor todos giraban la cabeza para mirar a otro lado. A los 6 años sufrí mi primera agresión sexual por parte del marido de una mestías. Me agredió de tal manera que sentí que mi vida peligraba. Mi vida estaba en peligro. Después de aquella agresión, durante varios años hubo más abusos, en las que fui perseguida, vejada, amenazada y violada sin piedad. La terrible situación se repetía tanto que incluso llegué a normalizarla, pese a que me sentía sola, indefensa e incapaz de hablar o explicarlo a nadie. En una ocasión, el marido de mi tía me amenazó con contar a todos que estaba igual de loca que mi madre si se me ocurría explicar algo. No fue el único adulto, aunque sí el peor por su agresividad, que abusó de mí. Hasta otros 3 miembros de la familia abusaron de mí en diferentes ocasiones.
A los 10 años de edad, las barracas fueron derruidas y nos mudamos al bloque de pisos, donde los abusos y agresiones sexuales pararon. Me sentía mucho más protegida y con la capacidad de poder decir que no y detener aquella pesadilla, aunque ello supusiera que el principal depredador que me había perseguido durante los 4 años anteriores desviara su atención hacia otras víctimas dentro del seno de la familia, como algunas de ellas mismas me reconocerían más adelante. Crecí y estudié como pude, pese a mis circunstancias y la enfermedad de mi madre. Aún hoy persisten algunas de las duras secuelas y problemas psicológicos derivados de aquellos años de auténtica pesadilla. Créanme cuando les digo lo complicado que resulta para una persona salir de un pozo como en el que yo me hallaba, superar un auténtico torbellino de emociones negativas que te envuelve diariamente y con el cual hay que lidiar hora tras hora, día tras día, año tras año. A pesar de todo, he tratado de llevar una vida normal, sumando décadas de terapia y tratamiento privado. Colaboro con una asociación en defensa de la infancia, ACIM, y he conocido a mucha gente que le ha tocado vivir la misma situación. Lamentablemente, somos muchos a los que nos toca sufrir las graves secuelas que las experiencias traumáticas en la infancia pueden dejar a los niños. No fue hasta el 16 de marzo del 2017, casi 30 años después de los hechos, cuando finalmente encontré el valor necesario para interponer una denuncia a los Mossos de Escuadra, acusando al que creía que era el peor de todos mis abusadores, el marido de mi tía. A 22 de mayo del mismo año, la jueza desestimó continuar diligencias porque el caso había prescrito, a contar desde el año 1990, momento en el cual los abusos habían cesado. Los posibles delitos que se investigan en la presente podrían estar castigados con 15 años de prisión, el más grave de los casos, por lo que tendría un plazo de 20 años, por lo que debe entenderse que en todo caso, desde 1990, había transcurrido con exceso dicha prescripción. No satisfecha con dicha resolución, sintiendo que de alguna forma aún tenía la oportunidad de reclamar justicia y de evitar que el culpable de tales hechos pudiera seguir de forma impune llevando a cabo su vida con total normalidad. Recurrí en todas las instancias pertinentes hasta llegar al Tribunal Constitucional, donde con la ayuda de mi abogado entregamos nuestras alegaciones con toda la documentación pertinente, debidamente cumplimentada. La resolución de dicho tribunal fue no haber satisfecho debidamente la carga consistente en justificar la especial trascendencia constitucional del recurso, lo que conforme a reiterada jurisprudencia constitucional requiere una argumentación específica y suficiente. Acudí entonces al Tribunal de Derechos Humanos de Estrasburgo, en el cual presentamos las alegaciones pertinentes a la prescripción del caso y donde nuevamente mi petición fue rechazada, denegando al tribunal la admisión a trámite. Las víctimas supervivientes de abusos sexuales somos un colectivo amplio y totalmente desamparado ante un sistema sanitario y social deficiente frente a sus necesidades. Actualmente no existen recursos públicos a los que puedan acudir y en las asociaciones existentes, tras una larga lista de espera, se ven obligados a pagarse un tratamiento que en la mayoría de casos no llegan ni a realizar. En caso de que encuentren las fuerzas y el coraje suficiente para llegar a denunciar, se encuentran que la norma más favorable a la víctima no es retroactiva, caso que en el anteproyecto de Ley Orgánica de Protección Integral a la Infancia y a la Adolescencia, por lo que la acción penal ya ha prescrito. En los últimos años hemos sido testimonios entre indignación y perplejidad de durísimas noticias en torno a los abusos sexuales en la infancia. Lejos de lo que la sociedad pueda pensar y basado en estudios científicos, el abuso sexual infantil es una realidad que se da con demasiada frecuencia y que es generadora de importantes trastornos psicológicos, cuyas secuelas derivan en depresión, trastornos de ansiedad, trastornos de estrés postraumático, trastornos de alimentación, abusos de sustancias, disfunción sexual, trastornos de la personalidad y trastornos disociativos. Los estudios que se han hecho sobre los pacientes psiquiátricos víctimas de abusos sexuales durante la infancia demuestran que estos necesitan ingresos más largos y frecuentes, reciben más medicación y tienen una sintomatología más grave.
Un estudio llevado a cabo con 200 pacientes adultos encontró que la susceptibilidad decantaba más por los abusos sexuales en la infancia que por los trastornos depresivos. Otro estudio en la población general determinó que las mujeres que habían sufrido abusos sexuales tenían entre 8 y 25 veces más probabilidades de intentos de suicidio que aquellas que no los habían sufrido. También hay estudios que han demostrado la clara evidencia de la relación existente entre la esquizofrenia y haber sufrido abusos sexuales en la infancia. Me gustaría, además, hacer hincapié en los abusos sexuales intrafamiliares. Abarcan el 80% de los casos. Es una cifra significativa y aberrante, que cuesta hasta de pronunciar y que además conlleva habitualmente una ocultación del abuso por miedo a las represalias del resto de la familia, por temor al que dirán o incluso por no creer a las víctimas, como ha sido mi propio caso. Toda esta situación de silencio agrava la vulnerabilidad y reduce cualquier posibilidad de llevar adelante un proceso penal, como anteriormente comentado, a las víctimas, privadas de apoyos incluso de sus seres más cercanos. Teniendo en cuenta todos estos datos, podemos considerar que el abuso sexual en la infancia es un claro sistema de problema de salud pública, que las instituciones del país deberían priorizar dotando económicamente a las diferentes áreas profesionales, tanto sociales como sanitarias, así como a los equipos de investigación que estudian la relación entre la psicopatología y el abuso sexual infantil, con el desarrollo de tratamientos específicos para poder poner en marcha un plan integral contra los abusos y maltratos en la infancia. Como víctima superviviente de abusos sexuales en la infancia, así como colaboradora y voluntaria de ACIMA, Asociación Catalana para la Infancia Maltratada, con su apoyo en esta comisión, les planteo las siguientes propuestas. Recursos sanitarios públicos en hospitales, CSM, Centros de Salud Mental, y CESMIC, Centro de Salud Mental Juvenil. Actualmente, tanto los CSMs como los CESMICs están desbordados y no pueden asumir esta realidad. Ampliar dichos centros de salud mental con recursos humanos profesionales cualificados y especializados, formados específicamente en la problemática de abusos sexuales, y así poder tratar de forma efectiva las secuelas y traumas que pueden llegar a dejar los abusos o agresiones sexuales en la infancia. Recursos sociales públicos específicos, puntos de atención y de referencia en los servicios sociales actualmente desbordados y asociaciones, así como recursos específicos creados para poder atender tanto a niños como adultos supervivientes, con el objetivo de poder orientarles, acompañarles y darles soporte que necesitan en todos y cada uno de los procesos que implica haber sufrido abusos sexuales. Construcción de una memoria histórica colectiva que incluya a todas las víctimas adultas supervivientes, refleje la vulneración de derechos humanos sufrida y reconozca la reparación y reconocimiento como víctimas de abusos sexuales en la infancia. La creación de canales adecuados para que los profesionales puedan detectar o informar a los estamentos públicos por comunicado judicial, lo cual requiere una buena red de comunicación ágil y efectiva entre las diferentes redes de profesionales y entidades implicadas para que los protocolos puedan ser prácticos y efectivos, con el objetivo de poder actuar rápida y eficazmente a fin de proteger a otras posibles víctimas. Formación, protección y acompañamiento a médicos, profesores y otros profesionales del ámbito de la infancia y la salud, frente a la activación de un comunicado judicial para la denuncia de los casos detectados sin miedo a las posibles consecuencias o repercusiones derivadas de dicha activación, con el objetivo de evitar que se den casos de abstención o dejadez que puedan derivar en la indefensión del menor afectado. Revisión de los protocolos existentes con respecto al tratamiento de los agresores pedrastas e intervención de los profesionales especializados en la materia. Me gustaría abogar por llevar a cabo estas propuestas u otras orientadas a la protección de los infantes con carácter urgente e inmediato, independientemente de las comisiones en curso, porque es necesaria la ejecución de medidas específicas, concretas y prácticas de forma preferente ante la situación urgente de desatención sanitaria y social en la que están tantos niños y víctimas adultas supervivientes.
Es tan importante atender, acompañar y tratar a los infantes y adolescentes como a las víctimas adultas supervivientes. Nuestros esfuerzos deben ir orientados a la prevención, detección temprana, reparación y tratamiento adecuado para los problemas derivados de los abusos sexuales en la infancia. Así como también es básico e imprescindible fomentar la educación desde una sexualidad sana, tanto a menores como a adultos. Está en juego la calidad de vida de muchas personas afectadas. Me gustaría invitarles desde aquí a la reflexión colectiva, porque no solo es el deber de los políticos, sino también de los profesionales del ámbito de la educación, la sanidad, los servicios sociales y judiciales y, sobre todo, de la sociedad, iniciar el camino hacia la erradicación de los abusos sexuales en la infancia o cualquier otro tipo de maltrato. Me gustaría apelar a la humildad, al consenso, a la cooperación y, sobre todo, a la humanidad de todos. Debemos y tenemos que ser conscientes del dolor que genera este grave problema y de la indefensión que sufren todos los menores, adolescentes y posteriormente adultos afectados hoy. Los niños son nuestro futuro y es nuestra obligación moral y ética cuidarlos y protegerlos en todos los ámbitos y por parte de los diferentes colectivos que formamos esta sociedad. Solo con la ayuda de todos será posible. Es vital poder trabajar de forma conjunta para mejorar, aprender de los errores del pasado y erradicar de una vez los problemas existentes con respecto a esta lacra. Me gustaría, por último, expresar toda mi gratitud y agradecimiento a todos los grupos de este Parlamento que desde el minuto uno ha escuchado y dado respuesta en función de sus posibilidades y limitaciones a un tema tan importante como es el de los abusos sexuales en la infancia, sea cual sea el ámbito donde se producen. Familia, educación, iglesia, deporte, todos. Es para mí una grata alegría de ver cómo los políticos del Parlamento de Cataluña están trabajando y escuchando a los diferentes colectivos para poder solucionar este gran problema, así como de actuar frente al dolor de las víctimas. Muchas gracias por su atención. Gracias, señora Aurora. A l'Aurora Martín. Ara és el torn dels grups i atès que és una sol·licitud de compareixença presentada per tres grups parlamentaris d'aquesta cambra, li donem la paraula a Junts per Catalunya i té la paraula el diputat Forner. Bueno, primer de tot, les gràcies a nosaltres per la teva compareixença. De veritat que som molt petites en comparació del teu exemple vital i del teu testimoni. Jo crec que cal agrair moltíssim. El català l'entens, no, Aurora? El català l'entens, no? Que gràcies per la teva compareixença. Cal agrair la conjugació que has fet del testimoni d'una banda i de la feina, diguéssim, ja més organitzada de petició concreta de coses i de propostes. El cas que es poses podria cenyir-se exclusivament a demanar només la no prescripció d'aquests delictes i que, per tant, que hi hagués una reforma del Codi Penal, cosa que, d'alguna manera, jo crec que la majoria subscrivim aquí i que podríem treballar-hi. La nostra capacitat d'actuació des del Parlament a un tipus de reforma penal en aquest sentit de que no prescriguin els delictes o que la seva prescripció fos diferent de la que és ara, només pot ser a través d'una proposició de llei que nosaltres elevéssim al Congreso, tal com hem fet amb alguns altres temes, i aleshores mirar que hi hagi una reforma del Codi Penal. Exclusivament nostra no hi ha competència per poder fer això. Però sí que és veritat que és un dels temes importants. Per què? Perquè els abusos que heu patit les persones com tu, doncs requereixen dues coses, requereixen justícia i requereixen reparació, però la justícia també no pot ser que la justícia prescrigui i d'alguna manera la reparació és la segona part, és aquesta que demanaríeu que d'alguna manera vagi acompanyada amb recursos de salut, amb recursos socials, amb recursos educatius, amb diferents àmbits que en tot cas després podem mirar
de comentar momentàniament. Per tant, la primera cosa que tu no veig que hi hagis insistit, però que crec que d'alguna forma podem entomar, és que un cas com el teu no quedi, diguéssim, a l'oblit, perquè ja ha prescrit, i que aleshores doncs, això no pot ser, que hi hagi una revisió del Codi Penal, que aquest tipus de delictes no tinguin aquesta prescripció i que tinguin justícia més enllà de la reparació que després puguem fer. I aquí l'única eina que se m'acut, l'única, és algun tipus de proposició de llei que puguem fer nosaltres elevant al Congreso als grups que d'alguna forma ho puguem considerar. No és fàcil, perquè això només és demanar-ho, no vol dir que ja es tradueixi i que es pugui bé. Pel que fa a la reparació, perquè per desgràcia això existeix, hem d'erradicar-ho, però encara existeix i hi ha moltes víctimes, és veritat que aquí sí que hi ha una responsabilitat que hem d'assumir, perquè el Parlament, una de les feines que tenim és la de control i d'instància al govern, i els àmbits que refereixes, que són els dels recursos sanitaris públics, especialment doncs, els que tenen a veure amb infància, com el CESMIC i altres, doncs aquí sí que d'alguna forma tenen dependència o tenen vinculació amb el govern de la Generalitat, o els recursos socials, o els recursos d'educació i altres que has anat fent en aquest repàs, no? També, o la revisió de protocols aquí. Jo crec que, com que això queda gravat, prenem nota, i el compromís d'aquells grups que donem suport al govern, però segur que els de l'oposició, d'instar i de fer que el govern hi hagi una cura especial en aquest àmbit, perquè és un àmbit d'una sensibilitat extrema, una sensibilitat extrema i que destrossa vides que no podem permetre de cap manera que les destrossi. He anat sobrellant en tots els diferents àmbits en els quals anaves assenyalant un tema que era l'especialista, no? Que hi hagi algun especialista en salut, en àmbit social, és a dir, formació en aquesta. Jo crec que podria ser una de les coses que, a part de millorar el que serien els serveis que ja existeixen, però que sí que d'entomar i d'agafar, diguéssim, aquesta demanda que feu, ja hi ha responsables, ja hi ha professionals, bons professionals, però si a més estan especialitzats, segur que la reparació serà superior. És una de les coses que recullo i en tot cas entomem. I l'altra, que també crec que ho has apuntat i que ha sortit moltes vegades quan hi ha hagut aquí diferents compareixences o diferents intervencions o escoltes de casos d'abusos sexuals, és que la tramitació de les demandes dels diferents recursos sigui unificada. És a dir, que no hi hagi necessitat de repetir ni històries, a qual cosa, diguéssim, dificulta moltíssim. Res més. Jo crec que les gràcies te les hem de donar a tu, absolutament, a vosaltres, a tu i a vosaltres i a l'associació, per la feina que feu, i no esteu sols. No esteu sols. Gràcies, diputat Forner. Ara és el torn del grup republicà i té la paraula la diputada Jenn Díaz. Gràcies, presidenta. Bona tarda. Moltes gràcies, Aurora, per la teva compareixença. Voldria començar dient que la Convenció de les Nacions Unides sobre els drets dels nens reconeix el dret dels infants a ser protegits de qualsevol forma de violència física o mental, i que efectivament estem parlant sempre del dret del menor, dels infants, i per tant els estats i els governs han de garantir la protecció a la infància i, en cas que no sigui així, reparar-ne les víctimes i acompanyar-les. Fa uns dies vam fer el primer Parlament de les Dones aquí al Parlament de Catalunya i vam deixar constància des del Consell Nacional de les Dones de Catalunya que els estats tendeixen a desprotegir, i en aquest cas, en l'atenció dels abusos sexuals a menors, fèiem una demanda a totes les dones del Parlament que hi hagués també una perspectiva de gènere en l'atenció, perquè hi ha moltes diferències entre els nens i les nenes, i per tant tot allò que ens fa diferents, les reaccions i la recuperació, la reparació, doncs que sigui tinguda en compte. Seguim defensant, ara ho comentava el company Forner, que els abusos sexuals a menors no prescriguin, o prescriguin d'una altra manera que garanteixin, no? que quan aquests menors
són adults, tinguin aquesta oportunitat, si així ho decideixen, de tenir aquest recorregut judicial i tenint en compte que el temps no només no atenua les conseqüències, sinó que les incrementa. Seguim defensant-ho aquí, al Parlament i arreu, i demanem al govern de l'Estat que respongui les demandes dels supervivents que veuen com els seus casos no es poden atendre, no perquè no trobin la manera de demostrar la culpabilitat del seu agressor, sinó perquè simplement no tenen recorregut. Per tant, com deien en el Parlament de les Dones, no només desprotegim els infants des dels estats, sinó que els neguem la reparació. En aquests moments, amb el model Barnahus, el govern pretén acompanyar els infants vulnerables, agredits, maltractats, i fer-ho amb un model que els protegeixi i no els desemparin en el recorregut del seu cas, per no revictimitzar-los, com també comentava el company, de no haver d'explicar una vegada i una altra la seva història i no condemnar-los de per vida a l'etiqueta de víctima. Estem convençudes que una part de la prevenció dels abusos sexuals i, per tant, de la detecció precoç, que penso que l'èxit de la societat seria precisament poder actuar abans que tinguem un abús sexual, sigui la detecció precoç, i que en aquest sentit considerem indispensable la coeducació i en especial l'educació sexual, afectivo-sexual, per poder empoderar els nostres menors. El síndic en el seu informe recomana almenys una persona per centre i sabem que el departament hi està treballant. El síndic també, d'acord amb el Comitè dels Drets dels Infants, ens recomana que informem els infants i joves sobre el seu dret a ser escoltats. Això que sembla una cosa molt senzilla, no? El dret que tenim tots a ser escoltats, però també els infants i els joves, penso que és molt important i que precisament aquesta compareixença d'avui, en part, és una petita reparació i et volem agrair la teva valentia, el teu testimoni, que hagis volgut alçar la veu en nom de tants infants. Sabem que has lluitat molt per poder fer arribar molt lluny la teva experiència, perquè tots n'aprenguem, i de debò moltíssimes gràcies, Aurora, pel teu testimoni i perquè d'alguna manera t'hem escoltat activament amb aquest dret que tenim tots a ser escoltats. També l'Aurora menor tenia dret a ser escoltada i d'alguna manera, doncs, en aquesta comissió hi ha hagut un silenci per escoltar-te i t'ho volem agrair. Ara és responsabilitat nostra legislar per no desprotegir cap infant més. Ens has aportat dues qüestions que ens manquen en el debat públic, en aquesta qüestió que se'n parla molt, per una banda, què passa quan l'infant creix, no? Quan es converteix en una persona adulta, quin acompanyament rep, sobretot tenint en compte que les polítiques en qüestions d'infància, doncs, són relativament noves i, per tant, com bé explicaves, doncs, fa 40 anys les polítiques d'infància eren unes i ara en són unes altres, però resulta que en el teu cas, no, quan ja prescriu, comences a alçar la veu, què en fem d'aquests adults que en la seva infància van estar desemparats també per l'administració? I una altra dada, que és tornar el focus a l'entorn familiar, perquè així ens ho alerten les xifres i en prenem nota. Ho deies en la teva intervenció, és un 80% dels casos i normalment, no, parlem molt dels centres educatius i creiem que és important també tornar el focus a l'àmbit interfamiliar. Dues coses sobre la reparació, si ens pots parlar d'aquest precedent positiu en la matèria que s'està intentant fer en el Parlament Basc, en la Comissió de Drets Humans, sobre la reparació, i en la reunió que vam tenir parlàvem d'aquesta memòria històrica col·lectiva per als supervivents, si d'alguna manera ens podries fer, doncs, algun comentari al respecte, per saber quina és la reparació que necessiteu les supervivents per posar-nos a la vostra disposició. Moltíssimes gràcies. Gràcies, diputada. Ara és el torn del grup de Socialistes Units per Avançar i té la paraula la diputada Beatriz Silva. Muchas gracias, presidenta. Quiero sobre todo agradecer a Aurora por estar hoy aquí. Sé que es muy difícil para una persona que ha pasado por todo lo que ella ha tenido que afrontar, tener la valentía de explicarlo, pero también es importante que hayan personas como Aurora que den un paso adelante,
porque es necesario sensibilizar a la sociedad y en la medida en que no escuchemos estos relatos con la crudeza que lo hemos escuchado hoy aquí, es difícil que tomemos conciencia de lo que significa. Yo creo que en esta comisión somos conscientes del problema. De hecho, cuando Aurora visitó a los grupos de Esquerra Republicana, de Junts pel Cat y al de Socialistas, nosotros decidimos pedir la comparecencia conjunta porque no solo creemos, y creo que hablo por todas las que nos entrevistamos contigo, de que es necesario escuchar a las víctimas, sino que realmente situaciones como la de Aurora se siguen produciendo. O sea, sabemos que el 17% de la población infantil sufre abusos sexuales, pero que realmente los datos oficiales reflejan como mucho un 2%. Esto significa que los protocolos y lo que tiene que funcionar no está funcionando a nivel público y que es nuestra responsabilidad solucionarlo. Y creo que nosotros somos conscientes que es responsabilidad también de esta comisión proponer soluciones e intentar por parte del gobierno llevarlas a la práctica. Con los grupos de Junts per Catalunya y Esquerra Republicana también hemos solicitado conjuntamente la comparecencia de la directora de la DGAIA, porque el gobierno está implementando de manera piloto un nuevo modelo de Barnahus, que creemos, y esto también lo comparte mi grupo parlamentario, que puede ser realmente un modelo que aborde de manera integral esta cuestión y que realmente permita bajar estas cifras tan altas de abuso sexual infantil que se están produciendo, que realmente no prevenimos, no detectamos y tampoco estamos consiguiendo encauzar de alguna manera legal. Me gustaría también hacer hincapié en algo que tú has comentado sobre la Ley Integral de Violencias contra la Infancia, porque realmente no sé si se ha hablado suficiente de esta ley. Es una ley que se presentó en el Congreso en diciembre pasado, que no es una ley que sea solo del gobierno socialista de Pedro Sánchez, sino que es una ley que lleva más de 10 años trabajándose con entidades, que tiene el apoyo de los otros grupos parlamentarios del Congreso, o por lo menos lo tenía en diciembre, y que realmente permitiría solucionar una de las cuestiones que estamos tratando hoy aquí, y que es la reforma del Código Penal. Porque uno de los grandes problemas que hay en este momento es que estos delitos prescriben demasiado pronto, y las víctimas no tienen la posibilidad de tener una reparación. Probablemente el hecho de que un agresor vaya a la cárcel o sufra las consecuencias penales de su delito nunca va a sanar todo lo que corresponde o lo que necesitaría una víctima, pero claro, la impunidad que se produce en este momento no la podemos seguir permitiendo, por lo cual creo que el inicio de la nueva legislatura realmente esta es una cuestión que debería estar más allá de las diferencias políticas de las distintas formaciones, y esta ley debería ser tramitada con urgencia para que el Código Penal realmente sea reformado lo antes posible. También porque esta ley incluye otra de las cuestiones que hemos hablado hoy aquí, y es el tema del tratamiento. O sea, una persona que ha sido víctima de abusos sexuales necesita un acompañamiento, necesita una atención en salud mental que en este momento no estamos dando, y que tú, cuando viniste a entrevistarte con nosotros, nos explicaste que esto era uno de los grandes impedimentos, que realmente no había una atención gratuita desde la atención pública, que las víctimas tenían que financiarse el tratamiento, y que además este tratamiento tenía un costo que no todas las víctimas pueden asumir. Y esta es una cuestión que quizás sí podemos trabajar desde el Parlamento, sí podemos trabajar de esta comisión, de garantizar que las personas que han sido víctimas de abusos sexuales reciban el acompañamiento, reciban el tratamiento, y al menos en esta cuestión podemos ir avanzando mientras tenemos la reforma del Código Penal y otras cuestiones que claramente no se arreglan de la noche a la mañana, pero bueno, que quizás en un plazo breve pueden ser realidad.
Esta ley también es importante porque yo creo que hay... ¿Sonó? ¿No? ¿Se me acabó el tiempo? Ah, no me había dado, me pareció sonar. Termino. El tema de la reeducación, porque realmente la cuestión es que las víctimas de abusos sexuales van al colegio, se atienden en un CAP, hacen actividades extraescolares y todos estos profesionales que les rodean no están detectando lo que se está produciendo y si lo detectan no están tomando las medidas que tienen que tomar. A mí me gustaría solo hacerte una pregunta y es que en tu caso concreto, ¿tú qué crees que fue, cuál de todo esto, el eslabón de esta cadena fue el que más falló? O sea, ¿por qué en el colegio no se dieron cuenta? ¿Tú recurriste alguna vez a tu médico? Porque, claro, ya explicaste que tu familia no te creyó, pero ¿cuál fue otra de las instancias que crees tú que tendría que haber intervenido y que no funcionó? Gracias. Gràcies, diputada. Ara és torn del grup dels socialistes, de Ciutadans i té la paraula la diputada Elisabet València. Gracias, presidenta. Agradecer la comparecencia de la señora Aurora Martín y de sus acompañantes en el Parlament de Cataluña para explicarnos un tema que nos parece uno de los problemas más importantes que tenemos en estos momentos, que tiene la infancia en este momento, que es la violencia y, en concreto, los abusos sexuales contra la infancia. Tu caso es un caso de superación. Te quiero felicitar públicamente por venir y por explicar tu caso y, además, de que sirve, como han comentado mis compañeras, para alzar la voz sobre este problema que se está dando y se sigue dando en muchos niños y niñas en Cataluña. Nosotros pensamos que tenemos la obligación moral de actuar. En este caso, lo que nos toca en el Parlament de Cataluña es legislar para proteger a la infancia de cualquier forma de violencia contra la infancia. En el caso del Congreso de los Diputados, como han indicado en esta comisión, se está trabajando en una ley integral. Nosotros estamos trabajando desde nuestro grupo parlamentario. Esperamos que se retomen estos trabajos. En concreto, en Cataluña, precisamente por el compromiso que tenemos con las víctimas de abusos sexuales infantiles, hemos trabajado desde nuestro grupo en dar reconocimiento a las víctimas a través de resoluciones en el Parlament de Cataluña. Hemos impulsado resoluciones en las que se da reconocimiento público a las víctimas y lo que queríamos también es mandar un mensaje claro desde esta institución para erradicar de una vez cualquier forma de violencia, porque nos parece una lacra social y un problema que ya no es solo de niños y niñas, sino que es un problema de todos. Precisamente por este compromiso impulsamos hace 2 años nuestra ley para erradicar cualquier forma de maltrato contra la infancia. Impulsamos esta ley porque nos parecía que los protocolos en este momento no estaban funcionando, porque queríamos elevar la protección de estos menores y blindarlos ante cualquier forma de maltrato. En nuestra ley reflejamos aspectos que nos parecen fundamentales y consideramos que si, por ejemplo, en algún caso como el tuyo, se hubiera dado una intervención porque tú, en este caso, cuando fueras pequeña hubieras acudido al médico o se hubiera dado una intervención en la escuela, se podrían haber evitado. Como, por ejemplo, en el caso del registro único de maltrato infantil, lo vemos fundamental porque la coordinación interdepartamental entre los departamentos de educación, de salud y de asuntos sociales, creemos que es una cuestión que es transversal, que abarca 3 departamentos, pero un registro único favorecería que desde cualquier institución pudieran acceder a cualquier plataforma al historial de este menor, vieran que hay alguna incidencia o ha habido algún riesgo de maltrato. Por eso, en nuestra ley recogemos el registro único de maltrato. Quiero decir que es una medida que el Gobierno lleva para implementar 10 años y no se ha hecho en Cataluña, porque aquí hablamos mucho de legislar y de brindis al sol, pero luego ni recursos ni medidas eficaces de quien tiene la función ejecutiva, que es el Gobierno de la Generalitat de Cataluña. El tema de las campañas de sensibilización también nos parece fundamental, nos lo han dicho también desde diferentes entidades, que no hay campañas suficientes de sensibilización para evitar los abusos sexuales. Me gustaría saber vuestra opinión al respecto.
¿Qué opináis de bueno, sabemos que no se está realizando suficiente formación a profesionales, ni a pediatras, ni a profesores? También nos gustaría saber vuestra opinión. ¿Y qué más? Respecto al procedimiento judicial que se hace interminable para las víctimas. Nosotros también llevamos en nuestra ley lo que se ha comentado del modelo Barnahus, que es un espacio donde la víctima puede explicar su caso y no tiene que duplicar entrevistas, y donde los profesionales están juntos en un mismo espacio. Pensamos que podría evitar muchos traumas a la víctima. Bueno, como veis, vosotros habéis enumerado diferentes necesidades, por ejemplo, en tener más unidades de detección, de prevención, que también nosotros hemos pedido, necesidades en tener, en que funcione el Comité Interdepartamental para prevenir estos abusos sexuales, necesidades que tenemos de recursos en los CESMIG, porque actualmente tenemos una lista de espera que es interminable. Hay muchas necesidades, hay mucha falta de recursos, y lo que necesitamos por parte de todos es concienciación social y, por otro lado, voluntad política del Govern y verdaderos recursos que puedan paliar este problema. Gracias por vuestra comparecencia. Gràcies, diputada. Ara és el torn del grup de Catalunya en Comú Podem i té la paraula la diputada Marta Ribas. Gràcies, presidenta. Bé, lamentar tot el que has hagut de patir, Aurora, amb tot aquest temps, i felicitar-te per la força que demostres havent fet tota la batalla que has fet abans d'arribar a una compareixença avui aquí, que és el de menys, diguem. Vull dir, tota la força per haver superat tots els obstacles que t'ha posat la vida per davant i per haver estat fent aquesta lluita, i sobretot agrair-te que l'hagis fet, aquesta lluita. És molt important que hi hagi víctimes que denunciïn, tot i sentir-se culpabilitzades, probablement, tot i no sentir-se acompanyades, i que visibilitzin aquesta xacra i que aprofitin tots els espais possibles per visibilitzar-ho. Nosaltres crec que la gran obligació que tenim és acompanyar-vos en aquesta visibilització, perquè és essencial la part de la visibilització, perquè s'han de canviar consciències i s'han de canviar valors de la societat, i per tant s'ha de visibilitzar el problema, però evidentment impulsar que hi hagi accions de govern que facin que no s'hi segueixi havent infància desprotegida. Hem d'intentar evitar que hi hagi abusos sexuals a la infància. Això vol dir canviar valors, però hem de fer que hi hagi una administració que acompanyi aquesta infància, que detecti aquests abusos a temps, que posi tots els recursos suficients per poder fer aquesta garantia de drets que estan les nostres lleis, i que evidentment hi pugui haver justícia també per als casos en què hi ha hagut delictes, com és clarament el teu. Jo, alguna coseta que de fet ja s'ha dit, realment el de fer justícia és essencial, el teu cas ho demostra, que s'ha d'acabar amb la prescripció, però també molts més elements han de canviar en el sistema judicial perquè hi pugui haver justícia, i jo en això també confio, i molt, en la llei orgànica estatal que s'ha d'aprovar. I aquest Parlament ja, a través d'una moció nostra a l'abril, ja va expressar que el Parlament considera que hi ha d'haver aquesta llei orgànica, que aquesta llei orgànica ha d'incloure aquesta eliminació de la prescripció dels delictes en violències sexuals contra els infants. Però hi ha moltes més coses importants d'aquesta llei orgànica que crec que totes, en aquesta comissió d'infància, hauríem de mirar i avaluar bé, perquè és importantíssim després com ho traslladarem a la nostra, també les capacitats normatives i executives de Catalunya. I crec que és important que hi hagi primer aquesta llei orgànica i després puguem fer aquest desenvolupament des d'aquí. Canviaran moltes coses, si es vol, amb aquesta llei orgànica, i crec que hem d'empènyer perquè existeixi, i després empènyer perquè aquí es traslladi tot el que calgui. Us deia, ens cal una administració pública que protegeixi, que ajudi, que acompanyi. Nosaltres hem intentat també, en aquest sentit, com a grup de l'oposició, posar mesures concretes, no inventant-les, sinó a partir dels informes que el Síndic de Greuges, que les entitats especialitzades en infància, tota la gent que ens ha fet arribar propostes concretes respecte al tema de les violències sexuals contra infants, intentar ordenar-les en una moció que us vam fer arribar, i per tant no penso insistir, vull dir que ja hem comentat en una reunió en privat, i que
en alguns punts, com sabeu, coincideixen bastant en el que esteu reivindicant. També us reconec, hi ha alguns punts vostres que són dos grans oblits especialment d'aquella moció i que, per tant, a partir d'ara incorporarem en totes les nostres reivindicacions en aquest sentit, que és la reparació d'aquesta memòria històrica de les víctimes, per dir-ho així, reparació moral, i la part d'atenció psicològica a les persones adultes que han patit abusos sexuals en la infància, perquè si som conscients que hi ha aquesta no denúncia i aquesta no justícia, com a mínim també hi hagi aquesta garantia d'atenció psicològica als adults. Ho incorporem a partir d'ara amb totes les propostes que fem al respecte. Però, i últim tema en què vull fer incidència, jo vull insistir en un element que també saps que vam insistir l'altre dia en el ple, en el debat de les comissions, que també hi eres present. No hi ha temps per perdre. Nosaltres som molt i serem molt beligerants en què no hi ha temps per perdre. Ja hi ha moltes mesures posades damunt la taula i tu també hi has insistit en aquest sentit. Més enllà del que cal seguir desenvolupant, estudiant, mirant, proposant de les comissions que hi ha en aquest Parlament i de les que hi pugui haver, hi ha coses que no es pot seguir perdent el temps, i això és el govern, això és l'executiu qui ho ha d'estar fent, i ja hem instat a fer aquestes coses. I jo només vull posar ara mateix ja dues prioritats específiques de dos punts de la moció del 4 d'abril que s'haurien d'haver complert. Un és que en tres mesos, el 4 d'abril, el govern ens hauria d'haver lliurat l'estratègia transversal interdepartamental. Això no costa diners, això és simplement planificació. Han passat 4 mesos, més de 4, gairebé ens anirem a 5 i no hi ha aquesta estratègia. Per favor, si és que això no costa diners, plantegi'ns ja als grups parlamentaris què va a fer el govern de forma estratègica i transversal i multidepartamental respecte d'aquest tema. I una altra, revisió dels protocols i convertir-los en obligatoris de compliment via decret. Això tampoc costa diners i ens ho diuen totes les entitats i tots els informes d'infància. No pot ser que seguim veient que hi ha casos que no es detecten perquè els protocols no s'estan complint. No podem seguir així. Me'n felicito que s'estigui avançant en el tema de Barnahus. És essencial. Però també ja els he dit mil vegades, no estem en temps de plans pilot, estem en temps que les coses es posin en marxa de veritat. I crec que pot ser una base important per garantir aquesta atenció psicològica a les víctimes que ens reivindiquen des de CIM, agrair-los la compareixença i posar-nos a disposició per tot el que puguem seguir fent des del Parlament. Gràcies, diputada. Ara és el torn de la senyora Aurora Martín. Té un temps màxim de 10 minuts per poder respondre a les preguntes que li han formulat els grups. Gràcies per les aportacions. Comentar, començo per ell perquè ha sigut el primer, que ha parlat de que la principal cosa que es pot fer des del Parlament és el tema de la justícia, no? de la no prescripció, no? Que es pot demanar al govern central que els casos no prescriguin. No? Això portem molts anys deien-lo, o sigui, que portem molts anys. Jo crec que el govern espanyol està fent coses per aquest tema, o sigui, s'ha escoltat a persones i estan en el camí de fer la llei orgànica de protecció a la víctima, i en aquest sentit es treballa, no? S'està treballant. I penso que la prescripció no és retroactiva. M'explico, que no és retroactiva a partir de que es fa la llei. Ho dic per les víctimes anteriors que han sofert abús sexual i no poden beneficiar-se d'aquesta nova llei. Des d'aquest punt penso que no es poden beneficiar d'aquesta llei, que el seu cas ha prescut, que la justícia li dona l'esquena, la sanitat no hi ha recursos perquè no poden ser atendre's. Quan van a les associacions, parlen molt també de prevenció, detecció i atenció, però ens hem oblidat molt del tractament de les persones que pateixen després de detectar-ho i posar l'atenció. Penso que després les víctimes, i tant les famílies com les víctimes, es queden soles, no tenen un tractament posterior. I això
és com, vale, sí, hem avançat, no? Perquè s'ha avançat. Perquè això és un monogràfic d'abusos sexuals de l'any 2002, de quan la Vicky Bernabet va denunciar els casos d'abusos sexuals. Des d'ençà que la Vicky comenta que s'ha de fer prevenció, detecció, atenció, han passat 17 anys. 17 anys fins a aquest monogràfic del 2019 de l'Albert Llimós, que també hi ha víctimes, que hem avançat molt poquet en aquest sentit. I penso que sí, que portem molts anys parlant de prevenció, detecció, atenció, i es parla molt de prevenció, atenció, que és important i és important fer-la, però crec que també és important posar-nos ja les piles. O sigui, basta de parlar de prevenció, detecció, i que no, perquè les associacions, jo crec que amb els recursos que tenen, fan el que poden també, no? Tenen molt bones intencions i fan prevenció. Per exemple, a CIM ha donat aquest estiu, el 4 de juliol, un curs per 20 persones a persones professionals, educadors, socials, psicòlegs, metges, 20 persones. I a CIM és una associació que està a punt de tancar portes perquè és que no podien i han hagut de posar calés de la seva butxaca per continuar. I penso que sí que es fa prevenció. La Vicky Bernabé també fa molta prevenció, però fa poc tractament per als recursos que té, perquè té pocs. I en això crec que li ha respost la pregunta. Que no només necessitem que no prescrigui, sinó que hi hagi reparació, que hi hagi tractament i que es tingui en compte tots els col·lectius i que ens posem ja, perquè en la prescripció portem molts anys. I per tant, molts programes de tal que si la prescripció, que si no sé, que quan parlem d'abusos sexuals surt la prescripció. I amb això ens perdem molt. Esquerra, el tema de la reparació, doncs estem totalment d'acord, ja ho vam parlar en la reunió, que és molt important tenir en compte les víctimes supervivents, perquè la família potser no els ha escoltat. Després, recursos sanitaris no han tingut, o sigui, associacions els han donat el suport que han pogut, els CCM sí que els han atès, perquè els entenen com un global, com un problema psicològic global o com un problema de psiquiàtric global, però no específicament amb el problema, perquè hi ha molt col·lectiu de metges, psiquiàtrics, que quan arribes a la consulta et donen la medicació, però no et pregunten ni com has arribat fins aquí. Llavors, clar, dius, bueno, però és que a aquest senyor no li interessa la meva vida, li interessa què em passa, quines són les seqüeles o quines són les conseqüències i donar-me una pastilla. Llavors, no serveix de res. Sí que t'ajuden perquè amb una medicació te controlen els símptomes, però no arreglen el problema. En aquest sentit, doncs penso que és necessari que siguin persones que estiguin sensibilitzades en el tema. I el que comentaves també de què passa quan la víctima es fa gran, no? Que comentaves, gent, pues penso que molts cops no han pogut parlar, no han pogut demanar ajuda perquè no podien parlar en aquest moment i llavors quan ho fan, pues ho fan a través dels símptomes, de les patologies. I això també és complicat per la societat perquè també treu problemes de serveis socials perquè no treballen i necessiten recursos de diners, problemes per sanitaris perquè també provoquen ingressos i visites a les urgències i tot, o sigui que també generen gastos. I passa això amb les víctimes que busquen recursos, com jo en el seu moment ho vaig buscar i no vaig trobar res. Sí que vaig estar atendre per l'Hospital Sant Pau, per una doctora, després per una assistenta social. Sí que vaig tindre tractament, però global, no específic. I després les víctimes acaben o no tenint el tractament perquè no tenen recursos monetaris per pagar-se'l o hi ha una alma caritativa que l'ajuda.
O sigui, que és molt sensible a la temàtica i la pot ajudar. Hi ha moltes persones bones, o sigui que molta gent s'hi troba amb elles. I no sé, com a memòria històrica, el tema de la reparació, doncs penso que se li ha de donar un reconeixement, un acte públic o algo, però a totes, com dient, estem amb vosaltres, sabem que no heu pogut tindre l'ajuda que heu necessitat, però sabeu que us reconeixem el dolor patit, que reconeixem com a víctimes i que estem amb vosaltres. O sigui, algo així, però per a totes, totes. Bueno, Units per avançar, bueno, dir que molt bé, que jo estic contenta perquè ve que sí que els polítics sí que s'està treballant des de Madrid i des del Parlament, s'està treballant i des de les associacions també s'està treballant. Tothom fa el que pot, tothom fa el que pot. Penso que sí que s'està anant cap a un camí de l'erradicació, però falta molt treball per fer i jo penso que sí que sou conscients de que aquest treball s'ha de fer i és un tema molt difícil d'abarcar i que portem molts anys tots en la matèria i que s'està intentant, que s'està començant. No sé què dir-te ara més. Penso que sí que esteu amb el camí, o sigui, que s'està caminant en el camí bo. Sí que penso que molt bé, gràcies. Units per avançar, bé. A Ciutadans. Vostè és de Ciutadans? Penso que el registre únic de maltrata també està molt bé pensat, perquè si està justificat, no, pues els altres professionals també poden accedir a aquesta persona li passa això, no, i poder tenir aquesta informació, no? Està molt bé. No sensibilització. Penso que, bueno, jo vaig escriure una carta a la TV3, a la marató de TV3, dient-los que si podien organitzar una marató a la TV3 per als abusos infantils. I bueno, els hi vaig comentar, a veure, on està la carta. Els hi vaig comentar que aquest és un tema social, que necessita visualització i que necessita que la societat i que tots ens ponguem en marxa per visualitzar-lo. Ja m'han dit que només es tracten de temes socials i de temes d'investigació i de temes de visualitat, de visualització social. Llavors, clar, jo em vaig quedar, bueno, i això no és de visualització global? Pues penso que sí, no? Però jo crec que no els hi vaig donar massa arguments científics com per donar-los més proves de que ho han de fer. Però penso que també els medis han de col·laborar. Si una persona els dona aquesta petició i no... Sí, la tenim en compte, però clar, el tema de l'abús sexual sí que és tema d'investigació i sí que és tema de portar a terme i sí que és tema per la societat i és molt important i no sé per què em van dir que no. Llavors penso que passa això. Contesto a Podem? Puc? Sí, sí, sí. Vale. Podem... Gràcies per tot el treball i l'esforç que esteu tenint per la vostra grup parlamentari. Penso que tots els grups, però per lo que vam parlar, penso que tu estàs ahí en la trinxera. El que comentaves de que els professionals han de denunciar aquests casos i no es fa, hi ha una vulneració indirectament dels infants en aquest sentit, però crec que hem de reflexionar sobre aquest tema i per què no denuncien de vegades. Jo crec que és per la repercussió social que pot tenir activar un protocol d'aquestes característiques, perquè quan és un metge, un mèdico que
que hi ha una agressió física, fan el part judicial i no passa res. Però quan un professor té por a parlar de que està veient això i no, tampoc està format per detectar-lo. Llavors penso que és una de les propostes que jo faig, que tinguin en compte els professors i els metges, els serveis socials, a tothom que treballa en l'àmbit de la infància, que d'alguna manera, si activen un protocol, estiguin protegits, perquè tenen por a fer-lo de vegades. I això pot derivar en una tensió, en una dejadez, i això sí que crec que és molt important. I bueno, gràcies. Gràcies, senyora Aurora Martín, per la seva compareixença, per l'explicació d'una part bastant dura, i ara suspenem la sessió 2 minuts per poder despedir-nos de vostè. Moltes gràcies. Jo volia dir, per despedir-me, si ho trobo, gràcies a l'associació ACIM per donar-me suport en aquesta compareixença i a Raquel González Buissan, ella, per tot l'acompanyament en aquesta lluita. Gràcies a tota la comissió per darme este espacio, porque en su momento ni mi familia me atendió, ni podía hablar. Cuando lo hice no me creyeron, cuando lo denuncié socialmente me amenazaron y me aislaron, y cuando acudí a la justicia me cerró las puertas. Mi cometido aquí se ha cumplido, que es poder defender a los niños y niñas y adolescentes vulnerables y darle voz a las víctimas supervivientes, que me escuchan y me crean. Muchas gracias. Ara sí que suspenem 2 minuts.